Cap als 9 mesos d'edat, l'infant ha adquirit unes habilitats motores que li permeten tenir una visió més àmplia del món i explorar-lo d'una manera més eficaç. L'infant comença a adonar-se que les seves accions tenen conseqüències i que ell mateix té voluntats i persegueix objectius. A la vegada, també descobreix que les accions dels altres persegueixen uns propòsits concrets. Molt bé! Aquest descobriment gradual suposa una mena de revolució social per al nen, ja que el porta a considerar que els altres tenen intencions. Dale al botó. Ahí, dale. Per això, davant d'un estímul nou, l'infant sol fixar-se en la reacció de l'adult, buscant informació per a saber com s'ha de comportar. Entre el 6è i el 8è mes, és important que els pares afavoreixin i participin en els jocs que estableix el nen amb diferents objectes i amb el seu entorn. L'expressivitat i els gestos de l'adult són importants, ja que facilitaran a l'infant la comprensió de les intencions. ¡Oh, qué guapo!